Jo em dic Pol, tinc 19 anys. Pels matins estic estudiant a la universitat, faig ciències polítiques i pels dissabtes treballo tot el dia en un estanc. Jo em dic Nendep Sencabo i tinc 17 anys. Jo estudio primer batxillerat social i per les tardes estic treballant d'ajudant de cuina. Bueno, a mi, en lo personal, jo tinc un horari que és bastant bo, és a dir, treballo un dia a la setmana, que és sobre festiu. En el meu cas, la veritat és que és bastant fàcil. En el meu cas també, perquè he repetit de curs, faig soltes i puc organitzar-me i anar per la tarda. I així puc ajudar la meva família i els meus gastos. Ens ha tocat viure també coses difícils, la Covid, o una guerra ara, o altres coses que, bueno, que jo no crec que siguin una generació de cristall. A lo millor nosaltres ens donem compte de coses que les generacions passades no se'n donaven. Llavors, clar, nosaltres al dir això, escolta, això està malament, les altres generacions, doncs pot ser un xoc al veure que nosaltres tenim una vida objectivament més fàcil, perquè estem en un món més pacífic que abans. Per exemple, tenim l'eina d'internet. El meu pare sempre em diu, jo havia d'anar a la biblioteca a llegir-me l'enciclopèdia i tu has d'entrar a internet i... Però l'internet pot perjudicar-nos també, per exemple, a l'hora de buscar feina. És diferent que tu hagis d'anar a la botiga a donar un currículum, que des d'InfoShop puguis posar el currículum i puguin posar les persones que siguin. Sí que veig que aquí molt de futur no hi ha. Llavors, el futur potser s'haurien de buscar en altres parts del món. A mi m'agradaria viure aquí on he nascut, però també per l'economia i això, els estudis. Pot ser que em vagi a l'estranger a treballar o a estudiar. Hi ha molta gent gran sobretot, que diu com que ens hem de quedar aquí imperiosament perquè és un país que ens ha donat de tot, que tu, els hospitals, però arriba un punt que si tu no et valoren, vull dir, si tu no, com a gent jove que, jo que sé, que acaba una carrera, no trobes feina i trobes feina en un altre país, que te n'has d'anar.